Benvingudes i benvinguts al nostre vídeo dedicat al monument infantil de la nostra falla. Aquest any, el lema del nostre monument, Orxata, ens convida a submergir-nos en una tradició tan autèntica com deliciosa, l'orxata, eixe sabor únic que naix de la terra valenciana i acompanya les nostres festes amb frescor i dolçor. En aquesta falla infantil celebrem la màgia d'aquesta beguda i tot allò que ens unís, la festa, el xoc i la nostra gastronomia. Els ninots prenen vida per contar-nos històries plenes d'humor i crítica, i avui les volem compartir amb tots vosaltres en un format que combina imatges i locució perquè ningú es perda ni un detall d'aquesta festa tan especial. Prepareu-vos per gaudir del nostre monument infantil i que no falte mai l'orxata. Orxata i fartó, festa i revolució. Comencem amb una escena que ens transporta al moment més dolç de l'estiu, l'orxata i els fartons. Els nostres protagonistes són uns xiquets que juguen i riuen, i és que, en falles, el dolç mai pot fallar. La xiqueta morxata, la mar de fresqueta, i el xiquet dalt d'ella, fartó en maneta. Juga més que menja, fa festa a manta, que en falles el dolç vola i la rialla s'aguanta. El gos i els ninots, xoc i devoció. El gos és un dels protagonistes més divertits del nostre monument. Amb curiositat i ganes de jugar, veu els ninots com si foren xoguets, però al final sempre troba la millor companyia. El gos mira amb curiositat els ninots en processó, pensant que són xoguets per a fer-los un mos. Ells fugen corrent, a tota velocitat, mentre el gos s'ho passa en gran amb l'amiga de veritat. El capità Orxata, defensor de la xufa. Ara és el moment del nostre heroi, el capità Orxata. Amb valentia i força, lluita per protegir la xufa i assegurar que l'orxata mai falte en les nostres vides. El capità Orxata lluita amb valentia per salvar els camps i la nostra alegria. Que la xufa no falte ni al dia ni a la nit, perquè sense orxata no hi ha festa ni crit. El campesí i la terra de l'orxata. Finalment, no podem oblidar-nos de l'autèntic origen de la nostra tradició, la terra i els llauradors. Gràcies al seu esforç i dedicació, la xufa es transforma en la deliciosa orxata que ens refresca durant les festes. El campesí al camp, amb la xufa entre mans, plantant la nostra essència per a festes i plans. Cuidant la terra amb amor i passió perquè de la xufa naix la millor orxata en cada racó. Les falles són festa, tradició i moments compartits. Com l'orxata, ens refresquen l'ànima i ens recorden el que ens unís. Gràcies per compartir-les amb nosaltres i, com hem dit, que mai falte un got d'orxata.